Em dic Jordi Sierra i sóc amic de Daniel. Em recordo de la primera vegada que vaig veure el Daniel, assegut en una aula plena de curioses mirades, que m'escoltaven mentre jo parlava. Però la seua va ser, de segur, la més interessada. La veritat és que la forma d'escriure del xicot és prou bona. Té el talent necessari per a poder escriure uns bons relats. Me recorde quan jo tenia 17 anys, un xic raret que somniava amb escriure tot el que se m'ocorreguera i veia. I ara el mira ell i pense que és el meu propi reflexe. La seva forma d'escriure, tan similar als meus primers textos que jo feia, és com tornar 50 anys en el temps i tornar a veure aquesta il·lusió. Soc Alexandra, la germana de Daniel, si és que se'n pot dir així. Us vaig a contar un dels somnis que Daniel va tenir amb mi. Com es pot somiar amb la teua germana? No ho entenc. Bé, en aquest somni és quan ell em conta que té nòvia. El meu germà amb nòvia no me'l podia creure. Però sí, era cert. El més graciós d'això és que Daniel mai havia vist a una dona, el cos d'una dona, pel que em va demanar que jo fora la primera. Suposo que no és la pregunta típica que se'l fa a una germana, però bé, aquesta història no té res de típica, perquè ni tan sols jo sóc real. Sóc un personatge creat per la imaginació de Daniel. Soc Carolina Regomir, companya de classe de Daniel. Jo crec que ell realment em veu com una xica més, però he parlat diverses vegades amb ell i la veritat és que em pareix un xic prou interessant, encara que tinc clar que mai eixiria amb ell. Crec que és prou rar i que només pensa en escriure i aïllar-se dels altres. La veritat és que en la meva classe no hi ha cap xic que m'interesse per la seva personalitat. Són tots massa simples. Hola, sóc Mariví Fernández. Pense que Daniel és un maleducat, ja que em va furtar un bes no desitjat. Vaig estar rentant-me la boca durant una setmana sense parar. Això no és per la xica més guapa i perfecta de la classe. A part d'això, sóc molt llesta i el vaig guanyar al seu terreny, els relats literaris. Encara no m'ha donat l'enhorabona, es nota que s'ha picat, però em dóna igual, que se'n vaig a l'altra. Jo a soles sóc millor que ells dos. Soc Berta Basora, amiga de Daniel fins a fa uns dies enrere que començaren a intercanviar alguns dels nostres textos i així donar la nostra opinió d'un de l'altre. Daniel pensava que escrivia molt bé, que tenia matxa, dolçol, un vocabulari de primera, fins que un dia decidiren quedar per anar al cine un dissabte. La cita va ser un poc desastre, encara que després no va estar malament. Li va costar llançar-se per a donar-me el primer bes. Després de tot això va ser meravellós. Daniel i jo ens volem molt i per molt que es fiquen persones per mig com Mariví Fernández, no ens separarem. Hola, soc Nacho Bustamante, company de Daniel de classe i us volia contar una petita història que va ocórrer entre Berta i jo. Al mateix temps que Berta Basora i Daniel estaven junts, Berta i jo van quedar en el parc per enrotllar-nos. Però Ezequiel es va veure mentre estaven junts. Ezequiel li ho va contar a Daniel i Daniel va deixar a Berta. Uns dies després, Daniel en tenia molta ràbia i va venir a pegar-me, però al final no va passar res perquè Berta es va separar. La veritat és que ha sigut un poc dur carregant-me la relació de Daniel i Berta. Soc Ezequiel, el rodamón del parc i conegut de Daniel i una de les persones que li va donar idees per a escriure. Vull parlar del perquè de que m'haig ajuntant tant amb ell. Això és perquè al principi m'entretenia una estona en ell i després anava agafant l'estima i ja al final com em començava a donar-me diners, jo ja sabia que Daniel anava a ser un bon escriptor i vaig pensar que si li donava idees, li contava coses sobre la meva vida, a lo millor de major ell em donava alguna almoina per a viure. I ara mireu-me, visc amb Daniel i amb la Berta i el meu únic treball és contar-li històries sobre la meva vida. Bon dia, sóc el senyor Marià, professor de Daniel i Berta. Jo voldria parlar-vos de lo del Premi Literari, especialment per Daniel. Ell va venir a parlar amb mi perquè no li pareixia bé, però jo crec que vaig fer el millor, perquè jo voldria preparar a Daniel per a la vida quotidiana, si vol ser escriptor. Va destacar moltíssim la seva obra perquè va ser la millor, però Mariví Fernández crec que vaig fer bé donar-se-la, perquè la pobra xica està molt desesperada i
i malament perquè no aprova i el que té tot per la bellesa. I la xica el passa malament en el fons. Hola, sóc el pare de Daniel. És un bon xic, tot ha de dir-se. No porta problemes a casa i sempre ajuda. Però això de passar-se el dia en l'ordinador i escrivint no m'agrada gens. M'hauria agradat que haguera iscut deportista, futboler, jugador de bàsquet, el que siga, però que passara més temps fora de casa. També seria bo que vinguera a veure els partits de futbol amb mi. Moltes vegades cride solament perquè m'escoltes, se'n recorda de mi i baixa al sofà per a passar una estona. A vegades em sento un poc sol. I diu que vol ser escritor. Anda ja, això sí que no. Vull que el meu fill treballi en algo de profit, en la construcció, arquitecte, però encara que escriure l'agrada molt. Des de xicot tindria que haver-lo introduït en el futbol.